Estem al carrer del Pedró 34, baixos, on hi havia hagut l'escola de les mestres Rosses. I jo llavors tenia 7 anys i vaig venir, perquè hi havia guerra, i vaig venir a escola aquí. Quan sortíem d'escola, ens n'anàvem cap a la Rambla, que era allà on vivíem. I si era l'hora de dinar, doncs anàvem a dinar. Llavors, a les 12 es dinava, no és com ara. I després, a la tarda, sortíem a jugar a la Rambla. Vivia aquí al darrere, que era el número 13 de la Rambla. I en aquí al mig és on jugàvem. Aquí davant hi havia la torre del doctor Badia i totes les nenes, majoritàriament érem nenes. De nens n'hi havia pocs. I jugàvem en aquí, perquè aquí només passaven carros. Principalment les nenes jugàvem a xerranca, que la dibuixàvem a terra amb un guix. Però també jugàvem a pot i potet, que era fet amagar, per dir d'una manera. La xerranca, fèiem un dibuix a terra amb 8 caselles i al final un de rodó. I tiràvem la pedra i allà on anava, a peu coix, anàvem saltant de casella en casella i quan arribàvem a la casella que hi havia la pedra, l'agafàvem, continuàvem amb les caselles que hi havia i ja estava. I a darrere meu, doncs, venia la que li tocava i feia el mateix.